Aquestes últimes setmanes ja hem començat a veure a diferents diaris i notícies que l'Ajuntament ha començat a posar multes importants a portals immobiliaris i a immobiliàries que no estaven anunciant els pisos de lloguer d'acord amb la llei que va sortir el 20 de setembre del 2020. També és important, a part d'aquestes multes que hem vist a les notícies a les últimes setmanes, hem vist gent o ens han arribat contractes on s'està intentant posar la clàusula de que quan aquesta llei actual es derogui, el preu de lloguer deixarà de ser aquest i serà un lliure de mercat. Aquesta clàusula actualment no es pot posar en els contractes. Els contractes sempre tenen la validesa en la data que es firmen i amb la llei en aquell moment. I actualment la llei que val és la de la regulació de preus de l'índex. Recordem que és molt important cenyir-nos en aquesta llei a l'hora de posar preu quan posem un pis en lloguer com a habitatge habitual. S'ha de tenir molta cura amb els anuncis, amb com s'anuncien, amb cenyir-se amb els preus d'acord a aquesta nova llei. Aquestes multes no només s'han posat a immobiliàries o a portals que estaven anunciant-se de manera, diguéssim, il·legal, vull dir que no estaven posant el preu correcte d'acord amb aquesta llei, el preu de la Generalitat, sinó que a sobre també s'han posat multes ja a contractes que ja s'han firmat on la renta pactada estava per sobre del que dictamina aquesta llei. Una cosa és la multa quan s'anuncia és una quantitat, però si ja es firma un contracte amb una renta superior a la que diu la llei, aquí la multa encara és molt més alta, per tant s'ha de tenir molta cura amb aquests temes. Aquesta llei del preu d'índex s'aplica evidentment a Catalunya i només a les zones de mercat tens, on s'entén que hi ha, diguéssim, mercat tens vol dir que el lloguer diguéssim està, segons ells, en un preu molt alt i per això s'aplica aquesta llei. Però només s'està aplicant a Catalunya. A nivell estatal doncs sí que van haver-hi converses entre PSOE, Podemos, etc. de si donarien ajuda als propietaris, regularien preus, posarien un índex, però finalment a nivell estatal no s'ha aplicat. L'impacte d'aquesta llei realment encara no podem assegurar si ha funcionat o no ha funcionat en la reducció de preus de lloguer a Barcelona, perquè degut al Covid, evidentment hi ha hagut un moviment molt gran de pisos turístics cap a lloguer, diguéssim, normal, i això el que està fent és que hi hagi molta més oferta que demanda. Quan el tema turístic torni a la normalitat, sí que veurem si realment aquesta llei està sent efectiva per lo que s'havia creat, que era en principi per la contenció de preus de lloguer a les zones de mercat tens com poden ser Barcelona. Per cert, t'has subscrit ja al nostre canal? Si vols saber informació de tot el mercat de lloguer, de compra-venta, gestió de patrimoni, administració de finques a Barcelona i àrea metropolitana, subscriu-te. Si ets propietari i estàs pensant de posar un pis en lloguer, no saps quin preu has de posar o com has de fer l'anunci per anunciar aquest pis, contacta'ns i et podem assessorar. No et despistis i subscriu-te al canal.